pel que fa a les entitats de la vila, anirem per feina. Primer de tot, donarem la benvinguda a tots els hereus, pubies, hereuets i pubietes que ens han volgut ser presents en un dia tan especial. Us agrairia que el rebeu amb un fort aplaudiment, a mesura que vagin entrant. Maria Gea Ferrés, l'hereu 2023, Gal Martínez Amat, i els acompanya la delegada Maria Àngels Prat. Des de la comarca del Bages, des de Manresa, Caral Moreno Descàrrega, Pubilla 2023, acompanya delegada de Pubillats de Manresa, Maria Àngels Bonatxea. També des del Bages, des de Castellbell i el Vilar, l'hereu 2022, Marc Fernández Casas. Molt bé. Des de més al nord, des del Berguedà, des de Porreig, Xènia Bedilla Mujal, dama 2022, acompanya Montserrat Comerma, delegada del Pubillatge de Porreig, i Pol Vila, regidor de l'Ajuntament de Porreig, de Cultura. També al Berguedà, des de la Vaidan, ens acompanya la dama 2023, Bruna Sales Planes, hereu 2023. Molt bé. Des de la costa catalana, des del Maresme, des de Vilassar de Mar, Pubilleta 2023, Júlia Bustos, acompanya Judit Bustos. A continuació, els representants de la Catalunya Central, la segona dama, Judit Rivera Mayol, Pubilla de la Vaidan, segon fadrí, Arnau Soler Masabró, hereu de la Vaidan, i els acompanya Elvira del Pozo, de l'àrea de protocol de foment de les tradicions catalanes. El primer fadrí 2023, Jan Pritzellí Volcatià, hereu de Navàs. La primera dama del 2023, Nayade Lavado Blasco, de Pubilla Sant Vicenç de Castellet. I els acompanya Pau del Pozo, del foment de les seleccions catalanes. Ja, ja. Vull fer una foto junts. I l'hereu de la Catalunya Central 2023, Bernat Torreblanca Ara, de Sant Fruitós del Bages. I la pubilla de Catalunya Central 2023, Anna Casafont, pubilla de Porreig 2022. Els acompanya Àngel Sabater, regidor de Medi Ambient i Pagesia. Molt bé, ara va entrar el títol nacional. Pau Díaz Aluzo, hereu comarca Barcelona 2022 i segon fadrí de Catalunya. Aina Franco Finestres, pubilla de comarca Barcelona 2022 i quarta dama de Catalunya. Endavant, ostres. A Copa d'Espanya, Raquel Casina, regidora de Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament de Piera. Molt bé. Un cop ja els tenim a tots ben asseguts, Vuelta a Piera 2022, Dare Traore Álvarez. Acompanya Cristina Álvarez. La meta de Piera 2022, Nora Segallar Almasari.
Pobilleta de Piera 2022, Noa Segallano Masari. Els acompanya la seva mare, Saba Mesari. Raúl Moreno Romero, Adeu de Piera 2022. L'acompanya l'alcaldessa Carme González. I l'acompanya Teresa Baquer, presidenta dels Amics del Pobillatge de Piera. Bé, doncs, un cop fet de les presentacions, començarem amb unes paraules de benvinguda que ens dirigirà la nostra alcaldessa, la senyora Carme González. Bona tarda. Sigueu benvinguts tots i totes que veniu d'arreu de Catalunya al nostre municipi. Tornem a tenir festa gran. L'elecció i comiat 2023 dels representants del Pobillatge de Piera. Agraït des de l'Ajuntament a la Tere, al Josep, al Sergi i a la Vicky tota la tasca que fan per mantenir viva una tradició també molt arrelada al nostre municipi. També agrair als representants actuals que heu dut el nom de Piera arreu del territori. Ara sí, us convido a tots i a totes a gaudir dels actes de la nostra Festa Major. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa. Ha arribat el moment. És hora d'acomiadar-se de les bandes i les faixes. El micro és vostre. Bona tarda. Aquí? Bona tarda. Bé. Aquest any he pogut ser la dameta de Piera. M'ho he passat molt bé amb el Darren, la Noa, el Raül i la Duna. També amb la Teresa i el Josep, que els han acompanyat a tot arreu. He pogut conèixer gent que no coneixia de Piera. Ha estat molt divertit ser la dameta de Piera. Visca Catalunya, visca la Festa Major, visca el Pobillatge. Espero que tot... Espero que tot el servei ja passeu bé. Moltes gràcies. Bona tarda. Aquest any he estat la Pobilleta de Piera. He pogut
conèixer municipis de Catalunya i participar en les seves festivitats i passejar per diversitats de carrers. També he conegut molta gent, acompanyada de Raül, la Duna, la Nora i el Darren. No hauria pogut viure aquesta experiència si no fos per la feina que fan any rere any la Teresa i en Josep, que ens han acompanyat i ajudat en tot el que hem necessitat. Ha estat un plaer representar Piera. Gràcies. Visca Piera i visca Catalunya Central. Bona tarda, agraït per tota la gent que està aquí. Pensava que no s'ompliria això, la veritat. Ja tenia por d'estar allà amb tota la calor que fa. Bueno, primer agrair que hi hagi dos títols nacionals, 5 comarcals de la Catalunya Central. 6, perdó. Bueno, és que soc de lletres, ho sento, eh? Bueno, què he de dir? Duna i jo hem preparat un text, però jo me l'he deixat a casa. Bueno, no m'he deixat els nervis a casa, això ja és algo. I volíem agrair als nostres companys. Sé que no hem estat molt per Catalunya, hem estat més aquí dins, coses que passen. Però bueno, encara algun reconec la cara. Els nostres delegats, la Teresa, amb els seus missatges, i jo donant la tabarra al senyor Josep amb fotos del pubillatge antic que havia trobat, vete a saber per on. El meu company Martí Coral, que està allà, sí, amb el mòbil. És broma. No, el Xavi Pizarro. Bueno, ells en especial perquè són qui tenen cura del patrimoni de Piera. També com la regidora Raquel Calcina. L'Àngel, amb els seus 200 anys d'història de Piera. En versió de família, la família Elvira, el Raül, la seva germana, ho sento, no sé, i la mare, l'alcaldessa, clar, home, hem de dir l'alcaldessa, que vol canviar Piera, i això està molt bé, la senyora Moncheta, la seva acompanyant, allà. No em deixaria a l'església i als dos mossens, que hi ha el Xavi i en Carles. I bueno, d'aquí, bueno, més o menys, hi ha els que defensen el patrimoni de Piera, ja sigui històric, ja sigui cultural, que són, bueno, és que es necessitaria tot l'or del món per pagar-los la tasca que fan. I així ho he de dir. I bueno, també agrair a la tele, que ens grava, al senyor Jaume, que està allà amb la càmera, però bueno, que m'ha ensenyat moltes fotos de la naturalesa de Catalunya, m'ha agradat molt. A veure, que no em deixa ningú. Bueno, bueno, espera, que em deixava. A veure, vine aquí, que et donaré una abraçada. Aquí està. I no em deixaré callar. Hi ha algú que ha vingut des de Ripoll, ja són ganes, que es diu Uriel. Bueno, és, què he de dir, el meu amic, no?, del pubi, amb qui parlo cada dia, ja siguin coses de sobre furris o memes, sense sentit. Bé, bueno, tots dos volien dir això, agrair, simplement perquè, no sé, és una nova experiència de vida. I bueno, ja m'estic allargant molt, així que, quin és el segon pas? Ah, ja està? No. Bueno, així, cony. Visca Piera, visca la noia, diré també visca el Maresme, que hi ha algú del Maresme. Bueno, i la selva? I la selva? No. Terra Alta tampoc. Bueno, Tarragona.
Bueno, visca la noia, visca Catalunya Central. Així m'agrada. I bueno, i visca Catalunya. ...2022, Pau Díaz. Visc per no morir i lluito per viure, per no perdre cap d'aquests moments que sé irrepetibles, de Carola Ortiz. Autoritats, membres de Foment de les Tradicions Catalanes, fiarencs, fiarenques, pobillatge vingut d'arreu, benvinguts a Piera. Un poble caracteritzat per tenir una barreja de tocs medievals i moderns, com seria el castell de Piera, l'església de Santa Maria o la casa senyorial que a dia d'avui actua com a ajuntament. Tot i això, no cal oblidar que cap d'aquests edificis i l'entorn que els envolta no estarien tan ben conservats ni serien tan coneguts si no fos per la gent del poble que vetlla per ells. I és que no en tots els pobles es pot trobar tanta implicació pel manteniment i la promoció de les tradicions catalanes. Una d'aquestes, i la que ens hem fet més nostra, sent el pobillatge. Una tradició que necessita de la plena implicació dels joves i dels seus representants per tal de no només mantenir-la viva, sinó actualitzar-la i fer-la accessible per qualsevol que hi estigui interessat. I és que no només es tracta de ser el figurín de la Festa Major, sinó que es tracta de viure-la i gaudir-la. Amb això només vull dir gràcies, Raül, Duna, Noah, Nora i Darren, per no haver deixat perdre aquesta part de la nostra identitat com a país i haver assegurat que un any més siguem aquí per proclamar els nous representants de Piera. Perquè al cap i a la fi, cadascú viu la tradició com vol i realment com pot. Així que espero que hagueu gaudit de l'experiència. Ara sí, pels que en breus us posareu la banda i la faixa per primera vegada. Aprofiteu aquest any que us ve per endavant i disfruteu dels petits moments que en pugueu treure. Perquè realment val la pena i us passarà volant, per molt típic i tòpic que soni. Visiteu Catalunya, immergiu-vos en la seva cultura i sobretot conegueu la gent que n'és l'essència. I ja per acabar, visca la tradició, visca Piera, visca la Catalunya Central. I visca Catalunya. Lliure! Bueno, bé, bona tarda a tothom. Jo, per exemple, suposo que tots comenceu més tard, sóc l'únic que ha pillat aquí, però el passat dijous vaig tornar a la universitat. Després de 2 mesos i escaig, de descans i molt pobillatge, tornava a tocar centrar-se i encarar un nou curs igual o més difícil que l'anterior. I tot i que no el trobava gaire a faltar, m'havia de retrobar amb el transport públic. Una de les meves pitjors malsons. Malauradament, encara avui la meva puntualitat no depèn de si faig cas al despertador o no, sinó que aquell dia, en concret a la Renfe, li vingui de gust portar-me fins a classe a temps. I no només això, sinó que dies on esperava una tornada tranquil·la amb bus fins a Manresa, que és l'opció més a prop de mi casa per anar fins a Barcelona, he hagut d'acabar agafant busos fins a les destinacions, perquè en aquell moment la companyia va decidir que no valia la pena fer aquell trajecte. Tots sabem que el transport públic és deficitari, però al cap i a la fi és molt necessari, tant pel medi ambient com per a la cohesió social del nostre territori. Com per exemple, on ens trobem avui aquí a Piera, tot i ser una vila que no arriba als 15.000 habitants, disposa de connexió directa amb els pobles del voltant i principals ciutats del país. Hem d'aconseguir que Catalunya es caracteritzi per això, que petits i mitjans pobles disposin d'una infraestructura i un servei que els permeti desplaçar-se sense la necessitat del transport privat i sent respectuosos amb el medi ambient. I tal com parlava fins fa un moment de Piera, crec que ara toca centrar-nos en aquestes persones que han sigut molt importants per aquesta vila durant aquest any. Raül, Duna, Noa, Darren i Nora. Tot i que no haguem pogut compartir gaires moments i sortides amb vosaltres, estic molt segur que heu fet una gran tasca representant el vostre poble i que tothom valora l'estima i la valoració que teniu cap a aquesta tradició. Moltes gràcies. I els nous, que no sé per on paren, i que tot just avui enceteu aquest viatge, només us puc desitjar sort i encerts. Potser us sembla que un any és molt llarg i que si avui no us va massa bé en una sortida, ja anireu a la pròxima. Però al cap del temps us n'adonareu que cada dia compta, i val la pena, i que s'ha d'aprofitar tant com sigui possible. Com veureu, el pobillatge és un lloc on gent molt diferent s'ha de posar d'acord en temes, a vegades més o menys importants, però que són necessaris perquè la nostra tradició avanci i no es quedi enrere. Gaudiu molt. I res més, molt bona festa major a tothom, i visca Catalunya! Gràcies. És el moment de treure bandes i faixes. Qui voleu que us la tregui? Hola.
fortuna. La faja, però també amb el meu company Oriol, que està allà. Sisplau, vinga. Bona tarda a tothom, a tots els que veniu arreu del territori i als veïns i veïnes doncs, que també us heu acostat un any més a aquest acte de proclamació. Els veïns i veïnes us segueixo convidant als actes d'aquesta festa major perquè acabeu com jo i l'alcaldessa mateix amb aquesta veu de gaudir de tots aquests actes. Personalment crec que he participat en els actes de pubillatge des de totes les vessants possibles com a vigent
Com a membre també de l'Associació dels Amics del Pobillatge de Piera, aquí agraeixo tota la tasca que fan durant tot l'any, i ara també doncs, com a membre de l'Ajuntament de Piera. I crec que això és mostra del que significa la cultura popular, que és que cadascú de nosaltres, des de tots els àmbits i des de tots els espais, doncs aportem el nostre granet de sorra per mantenir les tradicions i la cultura catalana viva. Per tant, us agraeixo tota la vostra col·laboració i tot el vostre pas pel pobillatge, especialment doncs, a la Nora, al Daren, a la Noa, al Raül i a la Duna. I sense més preàmbul, passo a llegir l'acte de proclamació. Reunits en data 6 de setembre de 2023 a les 7 de la tarda a l'Ajuntament de Piera, el jurat format per Teresa Baquer i Josep Mata, presidenta i vocal de l'Associació d'Amics del Pobillatge de Piera, junt amb l'alcaldessa Carme González, en Jaumà, i jo mateixa, Raquel Calcena Galán, com a regidora de Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament de Piera, hem acordat proclamar per total consens de meta de Piera 2023, Vera Ortigosa Contreras. Pobilleta de Piera 2023. Nora Zelaya del Mesari. Dama de Piera 2023, Carla Álvarez Freixas. Per motius familiars, no la busqueu, s'ha disculpat perquè ha dit que no podia assistir i els que sou d'aquí de Piera doncs, la podreu conèixer l'11 de setembre participant en els actes de la Diada. Hereu de Piera 2023, Jordi Pau Escolà. Thank you.
Alba del Valle Álvarez. Cultura catalana i les tradicions. Visca el pobillatge, visca Catalunya i visca la cultura popular. És el moment que ens dediqueu les vostres primeres paraules com a pobillatge de Piera 2023. Estic molt contenta de formar part del pobillatge i m'agrada molt i espero que aquest any ho faci molt bé. Gràcies a tots. Gràcies per fer-me pobilla i espero que aquest any ho faci molt bé i també que m'ho passi molt bé. Visca el pobillatge i visca Catalunya. Bé, m'agradaria ser breu, però m'agradaria repassar tres aspectes molt importants, almenys personalment, que considero el dia d'avui. El record, el retorn i l'orgull, la satisfacció. El record de quan vaig ser fadrinat i arauet de Piera, quan vaig ser petit. El retorn en aquest món, en aquesta família que s'estén des de l'Ebre fins a l'Empordà i Andorra. I la satisfacció, l'orgull al veure que se segueixen defensant els valors, la cultura, la tradició i la llengua catalana, que per més que s'intenti opacar o restar-li la importància que es mereix, aquí està el pobillatge, defensant-la, aquesta cultura nostrada, aquestes coses que ens representen com a nació. Res més, moltes gràcies, visca Catalunya, sobretot visca Catalunya, visca el foment de les tradicions catalanes i visca el pobillatge. Doncs moltes gràcies per confiar en mi aquest any i estic molt contenta de poder formar part del pobillatge i res, que espero fer-ho molt bé i conèixer-vos a tots. Moltes gràcies i molta sort a tots set. Ara se us farà entrega d'uns obsequis de part de l'Ajuntament. Presència a l'escenari de l'Elvira del Pozo, de l'àrea de protocol i organització d'actes del foment de les tradicions catalanes, que també ens vol dir alguna cosa. Bé, bona tarda a tothom, autoritats, piarenques, piarencs, piarenques, companys de foment, membres del pobillatge. És un orgull ser aquí, després d'haver format part del pobillatge de Piera, ara veure que la família
segueix creixent, i és un orgull també per part de Foment com a entitat, perquè fa un any i mig aproximadament vam entrar tot de gent que fa poc havien format part del pobillatge i buscàvem fer canvis, buscàvem més proximitat, buscàvem convertir això en una junta de joves que feia poc que ho havíem viscut i sabíem una mica què és el que potser es necessitava, i bueno, estem treballant per fer-ho. I res, agrair sobretot el pobillatge sortint, perquè Raül dius que no has pogut viatjar molt, però al final, com sempre diem a Piera, el poble és el primer i aquí has estat 100% i ho sap tothom. Sobretot agrair als amics del pobillatge de Piera, perquè tots ho sabem, fan una feina impecable aquí al poble, buscant any rere any que tinguem pobillatge, i que ha demostrat que n'hi ha. Gràcies a vosaltres per mantenir viva aquesta tradició al nostre poble. Gaudiu moltíssim, feu sortides, coneixereu gent esplèndida i us ho passareu molt bé. I bé, encoratjar-vos, i moltes gràcies a tots per haver vingut a aquest acte, i visca Piera, visca el pobillatge i visca Catalunya. I la festa d'entitats que es farà al Parc del Gall Mollat a partir de les 8. Però abans de marxar, escoltarem l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors.